diu als peus de la llàgrima. Andròmina és una paraula que té diferents accepcions. Volem que se ho passeu bé, podeu parlar i bramar i aplaudir. Si no, vos ho demanarem. Abans que res, també... Ostres, està molt xulo el concert de Chloe. Està molt guai. Andròmina és un disc que no anava a fer-se. Una de les accepcions de la paraula és embolic, líos, no? Tota la història de la mitologia grega parla d'aquelles històries quasi inverosímils que ningú podia creure's. I un poc per ahir, un poc per els trastos vells, per aquelles cintes, per aquells prismàtics que tens per casa, per aquells trastos que alguns que tenim ja certa edat guardem, no sabem ben bé per què, però els guardem. Per què? Perquè recorden certes coses, no? Andròmina parla un poc de tot això. Vos presentem una cançó que es diu Als peus de la llàgrima i quasi totes les cançons són andròmines. Fa poc vaig escoltar una xica que dia en un concert esta es la única canción de amor que voy a tocar. Y cuando va a acabar el concert vaig estar a punt de dir-li, hòstia, és la única que me ha gustado. Comencem a espaiar, si vos sembla. Moltíssimes gràcies a l'organització, moltíssimes gràcies Xavier Morant, excel·lent músic, i és un plaer estar així. Anem allà. Els peus de la llàgrima van baixar molt lluny. Volien viure les mans plenes de desitjos breus. No teníem pressa, jo et mirava les cames a la mà. No fa falta dir res més, el silenci ha arribat. Riurem de les nits de l'estiu que tant apreten. I és tan nostre, encara que no vulguis, teu també. Et queda un llarg camí, espera igual que el meu. Si vols d'allò que tens. Mirem com cau la llum per la finestra a la muntanya un dia més. Tu mires cap al nord, jo al sud. Falses, no te'n vagis, queda't un poc més amb mi. Tu mires cap al nord, jo al sud. Espera igual que el meu.
allò que tens. Mirem com cau la llum per la finestra, la muntanya un dia més. Tu mires cap al nord, jo al sud. Preses falses, no te'n vagis, queda't un poc més amb mi. Tu mires cap al nord, jo al sud. És una cançó d'amor. I ara... Esteu bé? Podeu parlar, No hi ha problema. Va fer una cançó que vaig escriure l'any 2011, no, 2009, que es diu El poble perdut. I així s'animeu un poquet tots. És una cançó que parla de... Bé, vosaltres visqueu així a Mislata, la majoria. És un poble de 30.000 habitants, està molt guai. Hòstia puta. Manises, perdó. Bé, jo vaig viure uns mesos, un parell d'anys, ja no sé el que dic, a un poble que es deia Castelló de la Conquesta, que està a la Safor, i érem 30 habitants, bàsicament, i vaig fer una cançó que es deia El poble perdut, és un bon aliment. Ens ajudeu? Vinga, va. No escolte palmes ni res. Un, dos, tres. És un dia blau tranquil, anem a passejar amic, el nostre hivern llarg se'n va. La noia torna a la nit, tombat un ratet perquè la son fa tancar els ulls, l'aigua va per el riu. Lentament, que dolces estan caiguent de l'arbre a terra en el carrer, només escolta el soroll. Un avió tan lluny del cel, la foguera va cremant, vaig cansar de pensaments, vull tornar a veure els ulls que miren els meus, el poble perdut. És un bon aliment, ponent a l'hivern, llevant a l'estiu, el poble perdut. És un bon aliment, ponent a l'hivern, llevant a l'estiu. I anem fent camí mirant, i a poc anem fent un febrer de 30 i més. Una flama vora el vent, tinc un quadre, una ciutat, un espí i un cigarret, una part de mi content i una altra dormida, i una bona que se'n va, una que regatejar, una sort que cada dia m'espera en la porta. Moments en què el cor cansat pareix que deixa de sonar, però avui és un dia blau, tranquil i lent, el poble perdut. És un bon aliment, ponent a l'hivern, llevant a l'estiu, el poble perdut.
és un bon aliment. Ponent a l'hivern, llevant a l'estiu i amanece. Gràcies, molt amable. Bé, esta era una cançó d'un disc que se deia La noia del nord. Andròmina també té molt del nord i del sud. Quan escolteu el disc, bueno, si és que vulgueu, el tindreu pront en el Bandcamp per a escoltar-lo gratuïtament. Parla molt del nord i del sud, no? Les persones a vegades ens estimem molt, però això, com dia la primera cançó, tu mires on està el nord, allà? No ho sé, tu mires cap al nord, allà. I jo al sud, encara que ens estimem molt. Anem a fer una cançó que es diu Teatres, que també forma part d'Andròmina. Que parla de lo mateix, no? Un, dos, tres. Els núvols i el vent, serà la lluna, com dius, que ens toca la pell. Serà la soledat fingida que tinc. Serà soles un malson, amiga. No tens clar per on escapar. Recordo les nits quan vas ser grans. D'alguna manera poden tornar. Si pots lliurar-te d'allò que fa mal. Que les mares tornen al sud. Cantava l'home del carrer. Vençut. Avui dispares a mort. Serà que encara no entens que li hem botat foc? Serà la soledat fingida que vius. Serà sols un malson. No tens clar per on escapar. Recordo les nits quan vam ser grans. D'alguna manera poden tornar. Si pots lliurar-te
d'allò que fa mal, que les mares tornen al sud. Cantava l'home del carrer. Del sud, ens ajudeu? Les mares tornen al sud. Cantava l'home del carrer. Vençut. Moltes gràcies. Molt amables. Esta és una cançó quan tens el teu fill a 1.000 quilòmetres. Estic fent el gamba per ahir, m'ajudeu. Manís, jo pensava que de tant d'avió estava un poquet tocats. Però no n'hi ha manera. Algú de l'organització ens pot portar la litrona de cervesa que n'hi ha dins? Perquè anem a fer un poema d'Estellés. Estellés va fer un poema que es deia l'Hotel París. Nosaltres li hem fet una espècie de blues amb el permís dels fills. Bueno, encara no l'han escoltat, igual quan l'escolta el fill me diu tio. Però a mi em donava la sensació que aquest poema era... Conegueu a Dylan, a Bob Dylan? Bé, moltes gràcies a mi. Bé, sense go ni res, Atzaco. Què dirà la Generalitat Valenciana que patrocina este acte? El poema de... On està el faristol? És un poema molt dens, aleshores vaig pensar que podríem fer una espècie de cançó com aquella del dia... Xavi Moran, com es dia aquella del dia, la de que traies paperets i anava cantant-la, el Subterrània, no. Algú coneix a Dylan? Vale. És aquell que canta la... no era així, no. Bé, en qualsevol cas, ens ajudeu a fer el blues de l'Hotel París? Voleu? Res més, joder. Pues va, Ivan, comença, vos hi aplaudixeu. Visca Manises. Hi ha el fill sense els pares i els pares sense el fill. Xiques al cinema amb les cames obertes i una mà entre les cuixes i el rosari en família. I hi ha el peó que es mata caient des d'un andamí i l'home que fa el pa. I hi ha qui porta 1 metre per saber el tamany, es caient del taüt, com hi ha els tramviaris que treballen la nit de cap d'any i els forats de les piques hi ha l'ascensor amb un llum groguent esperant. Mentrestant la portera s'emborratxa de vi. Anem a Manises! Blues de l'Hotel París. I pixa per l'escala i la filla té por i el marit està fent-ho amb la dona del metge i els tramvies terribles amb el renou dels ferros i el metge que es dedica a trencar els anous. Mentrestant la portera va pixant per l'escala
i trucant a les portes amb un cop de mamella i el fill de la de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies plora i encén el ciri, posa el ciri a l'ampolla de vi i contempla la Loren mentre està en la portera crida pel passadís blues de l'Hotel París. I el cosí la segueix brandant el canelobre i la xica que es xita més aviat que mai i un fred com una mà li puja per les cuixes i hi ha un instant que pensa que té el cul més petit i els veïns que s'han mort, els dos intoxicats l'altre dia i la mare i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates i el cosí i la suïssa dormen brutalment i el canelobre encès i el cobertor encès. Cortines enceses i tot el pis encès blues de l'Hotel París. Els nobles cavallers enterrats en els claustres mentre estan la portera pixa els escalons i el marit no pot més i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta i se'l fica entre les cames i tot es pega a foc i la nena que plora sola a la porteria i les inscripcions docenes dels comuns i el crani rebotant per tots els escalons a l'ampolla de vi i contempla la Loren mentre està en la portera crida pel passadís blues de l'Hotel París blues de l'Hotel París blues de l'Hotel París blues de l'Hotel París. Gràcies, bonicos i boniques. Esperem que Estellers estigui ahí. Ah, brandant el canelobre. Oh! Ai, mares, fills, ja veurem. Bé. Bé, continuem? Voleu que fem alguna més? Sí. Bé, anem a fer una... No fa falta que la conegueu, però n'hi ha una cantautora nord-americana que es diu Lucinda Williams i nosaltres li hem fet una adaptació per al disc d'Andròmina que se diu Vaig fent camí i torna a parlar de la mateixa merda que estem parlant tot el disc de l'amor i el desamor. Quan veig aquella xica li ho diré. Hi ha alguna cosa més important que l'estima, les emocions? No ho sé. La resta... Vale. No, anem a fer... Bé, Lucinda Williams. Si podeu escoltar-la, està molt guai. Què ho... Sí? Ostres. Jo em casaria amb ella. I bé, li hem fet una adaptació en la mateixa història de sempre. Come on? 1, 2, 1.
més sota un poquet. al sud, d'allí veig millor les hores i els dies passar. Sempre t'estimaré, no has de saber. Si no vens jo vaig fent camí. Vaig fent camí, vaig fent camí. Si no vens jo vaig fent camí. Vivien millor quan érem els dos. Vivien millor fa algun temps. De res servirà aquesta cançó. Si no vens me'n vaig tot sol. Canteu amb mi? Fàcil. Vaig fent camí, vaig fent camí. Si no vens jo vaig fent camí. Ivan Espí, un aplaudiment, per favor. Volíem volar, volíem saber, teníem motius per anar. Però la tempesta ens ha maltractat i ara si no te'n vens me'n vaig. M'ajudeu? Vaig fent camí, vaig fent camí. Podries estar per ací, al meu costat, davant de mi. Però si no vens jo vaig fent camí. Va. Vaig fent camí, vaig fent camí. Si no vens jo vaig fent camí. Vaig fent camí, vaig fent camí. Si no vens jo vaig fent camí. Gràcies. Bé, vaig a fer una cançó. Anem rematant, la cosa està quedant prou guai, no? No sé, jo parlo ahí tot xulo. Que acabe ja el tipus este. Vaig a fer una cançó que es diu Germà, que forma part del disc Dies de Ràdio, que van publicar l'any 2016. I és una cançó que està dedicada al meu germà. El meu germà va ser una de les
persones que va morir en els anys 80 de sida, amb tota aquella espenta que se van portar a molta gent guai per davant perquè no sabien el que era, no? Aleshores, amb el pas del temps, jo vaig fer una barreja en una pel·li de Coppola que es diu com es diu, La moto de mi hermano, no, el chico de la moto, i ahir vaig fer una barreja i li vaig dedicar una cançó quasi 20 anys després de morir, no? I, en fi, trobo que és una generació, en fi, de molt bona gent que va patir certes conseqüències, no? Per a ell. El germà és una cançó molt fàcil i molt senzilla i com si estiguérem en missa, una espècie d'església damunt això. La flipes perquè és... Avui ens escoltarà David Bowie. Jo era un Rusty James de poble, tenia la xica més vella, un passat oscur present de ferides ben obertes. Al bar de Tom Waits t'espere com a dos bons germans. Pels camps oberts dels 80 anirem a passejar. Portem els peixos al riu, portem-los que se'ns fa tard. Tu ets el xic de la moto, jo encara no sé fumar. Algú haurà de dur els lluitadors que tornen a Siam. Diane Lane és preciosa, però no ens vol estimar. Jo voldria ser com tu, tornar a mirar-te. Portem els peixos al riu, portem-los que se'ns fa tard. Germà, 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 germà. Molt amables, gràcies. Anem a acabar en una cançó que se diu El blues del taverner. Ha sigut un plaer estar així. El blues del taverner és una cançó que no està gravada en cap disc. Bueno, sí, està gravada en el Switch de Bob, que és el disc que vos he comentat de Poetes, però està gravada com a última track ahí, que estàvem en l'estudi tots bufats. Hi havia penya que estava pegant les guitarres al techo. I al final és un blues, una cosa estranya,
que parla de quan tenien 15 anys, el que fèiem en un poble de la Vall d'Albaida. No sé, suposo que igual que un poble de l'Horta o qualsevol poble que tingueu ja certa edat, o 40, 40 i pico, quan jo... Ara joves no sé què fan, d'ací poquet estaran en robois tancats en casa. Nosaltres fèiem altres coses. Ajudeu a acabar la festa, bé? Moltes gràcies, Manises. Ha sigut un plaer. A la ràdio. Dormia en por i no pensàvem gens a que aronàvem pitja adolescents en les mil peles i per a nou mitjets i un colpe de tequila i guitarres al vent com si fórem aquells músics sense por d'estampar-se contra la paret. La llibertat que no té preu, no me l'escoltes. I érem amics i anaven sempre junts pels camins i alçant la pols. Gràcies, bonicos. Trencant motors de 65 i un colpe de tequila i guitarres al vent com si fórem aquells músics sense por d'estampar-se contra la paret. La llibertat que no té preu. Ivan Espí, bona nit! Pa tendre al forn a les 6 del matí, el sexe tremolant per si dies que sí, i el record dels majors i aquell cabàs de vi per a la nit de cap d'any. Potser fora feliç rebentant altaveus i guitarres al vent. Bona nit, Manises, un plaer. Vuelo 2342, direcció Manises, se'n va cap a la Safor o a Benimaclet, no sé on anem. Bona nit, amics, ha sigut un plaer.